Què tal? Molt bona tarda. Jo estic molt bé i vosaltres? Estic molt bé perquè estic molt ben acompanyat. Bé, és difícil llegir els diaris, eh, escoltar els informatius, veure les televisions, escoltar les notícies i estar bé, estar feliç. <laughs> bueno, és molt difícil, però hem de ser positius. No tenim un altre remei. Per això, la millor cura, amics i amigues, no us capiga dubte. Rodegeu-vos de persones que ens sàpiguen, de les quals puguem aprendre, que puguem millorar, amb una actitud positiva, lluitadors, que es creixen davant de les adversitats. I aquí n'hi ha tres que són aquest perfil. Començaré a la meva dreta. Un líder nat. Va liderar un partit polític d'èxit absolut a part dels boicots corresponents que va tindre per no fer la competència als grans poders com sempre, però realment la tasca admirable. Ell dirigeix un gabinet molt important, el gabinet Daniel Bosseller, són molts abogats, molt qualificats, van passant cada setmana, i en parlem dels resultats magnífics que obtenen, i sempre, evidentment, està ell al peu del canó lluitant. I, a més, cuidado, no solament pels poderosos que poden pagar els millors abogats, que ja sabem com que són, sinó per causes de persones necessitades sense recursos. Ara ens ho explicarà una miqueta. Dani Bosseller, què tal? Com estàs? Josep, saps que et diré el primer de tot, que la vida és meravellosa, eh? A passar de totes les coses que em passen. Eh? A passar de tot, eh? A passar tot, eh? La vida és meravellosa. Sí, és un luxe estar al teu programa, com sempre coneixent a gent espectacular. Sí. El doctor Bolaños, eh? El... Polinche. Polinches, Polinches. perdó, eh? I el doctor Serena. Eh? Que dius, Déu-n'hi-do, que... mira, una de les màximes que més he après de tu, Josep, i quan escrigui aquest llibre que tinc que fer una miqueta més endavant, que avui he promès, Eh, que a més faré referència a la teva persona amb el sentit de... Rodeja't de persones, eh?, que puguis aprendre d'elles. És molt important. Aquesta capacitat bueno, d'aprenentatge bueno. és el que et fa pues, anar creixent com a persona, millorar els teus nivells de, de consciència, de benestar sí, senyor, sí, i ser sí, molt sí, pragmàtic. Sí, I crec que, bueno, la veritat, Josep, que tots els que estem al teu cantó hem après no, d'aquesta filosofia. No, eh? no, però perquè sou així, perquè hi ha una afinitat. Eh? O sigui, mira, ara ho parlàvem amb el teu Bolínxies quan pujàvem amb el cotxe, que anàvem junts, i jo li deia, el hobby, per mi, que m'omple més, és aprendre. És llegir, aprendre. Estan persones que t'aportin, que puguis aprendre. I, I de veritat, estar convençut no, són una, no és una frase. Només sé que no sé res. I quan et donen premis com l'altre dia, el divendres a la nit i de més, no? Vull dir, està molt bé, però, però mira'm endavant. Oi? Mira sí, endavant. però tu poses l'humanisme al centre. Sí, sempre. Sempre ho has fet, Josep. Per mi els Sempre. valors i, I l'humanitat... Ets que ha... un referent en aquest Sempre. sentit. No, una de les claus crèdits del teu èxit és precisament eh, el posar les persones... Per això em rodejo de persones de valors. Centre, i, optar, eh? I les persones que no tenen valors ja poden ser fabuloses. Heu eh, guiat tant. Sense ètica, no, no, no hi ha recorregut. Ni rancor, ni odis, ni baralles. Eh? Simplement segueix el teu camí. camí, el meu i prou. Bé, ara parlarem. Parlarem de d'aquests pleits que estàs lluitant i estàs guanyant, d'aquest pobre noi que per senyalització eh, Terrible. inadequada va deixar sí, la vida sí, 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 sí. i sembla que el jutge al final... Eh? Vull dir, ara en parlarem sí. eh? sí. d'això i de moltes més coses. L'altre convidat, què us haig de dir? també és un gran amic des de l'any 75 que ens coneixem quasi res, fa 50 anys quasi, i en canvi els dos estem també intentant superar-nos cada dia i aprendre. Ell no tant perquè sap molt més, evidentment. Ell és un savi de la vida, us ho puc assegurar. És un savi. Té una capacitat impressionant, un gran psicòleg, dirigeix un institut de psicologia i ara està fent uns podcasts amb el Miralles i l'Àlex Rovira, que, bueno, que, que, que són els més escoltats el doctor Antoni Bolinxa. Estimat Antoni, Josep, gràcies, gràcies per gràcies. estar amb nosaltres, a pesar d'una tortícus sí, sí. de cervical que tens impressionant, que jo sí. sé el que és perquè també ho he passat, eh? en canvi estàs aquí. Gràcies, bon amic. Oh, gràcies a tu per convidar-me ja sempre que puc. Primer perquè ningú sap tant com tots plegats i tu tens aquesta capacitat de conciliar persones que ens enriquim els uns dels altres. Fixa't que deia, el Daniel, no? que gaudeix de la companyia perquè s'enriqueix de la companyia. Exacte. Hi ha una teoria psicosociològica que diu que la persona podria ser avaluada de manera molt fiable en funció de quins són els seus primers cinc amics. Absolutament, sí. I si ara li preguntéssim al sí. Daniel, Daniel, Digue'm quins són els sí. teus primers cinc amics, cinc els més. més importants amics, sí, sí. amb els que tens més feeling, sí, sí. tens més relació, sí. i segurament ens quadraria perfectament amb la personalitat extrovertida sí, sí, sí. i humanista del Daniel. Però, però fixa Antoni, lo intel·ligents que arribaven a ser les nostres àvies, que no sabien llegir ni escriure, pobretes, d'aquella època, i deien, dime con quién vas i te diré quién eres. O sigui, estaven dient sí, sí. el mateix, d'una altra manera. Sí, sí, per mi es preocupaven. Eh? Aviam, en qui surts? Qui és aquest nou amic? Sí. Evidentment, tenim capacitat d'influir amb els altres mm -hmm. i, del, i els altres amb nosaltres. Sí. Què passa? Quan tenim un determinat grau de maduresa personal, mm -hmm. ja ni influïm tant mm -hmm. ni ens deixem influir. En per què? Ja. Perquè triem millor les companyies. Evidentment, evidentment. I aleshores busquem sintonies mm. enriquidores. Que important és el temps i gestionar-lo adequadament, oi? Com tens el llibre, parlant de temps, perquè no sé com tu ho fas? Estàs acabant? L'has acabat? Pues a la... l'últim <laughs> ah, llibre, perquè sí. en tens moltíssim. Mira, pues el problema és que el problema que tinc a la cervical mm. és perquè jo escric a bolígrafo yeah. i torço el coll a l'escriure. Yeah. I l'esforç que he fet, la postura. dos dies després de el llibre, sí. on estava de primer al matí o última hora a la tarda, mm -hmm. ja vaig sentir un sí. crac, I ja crac. Tocat. Sí, sí. I sí. per sort el llibre ja està entregat. Ja està. Sortirà a la tardor. Molt bé, el presentarem, en parlarem com tots Avinem. els llibres que fas. Correcte. Eh, els tinc allà guardadets, amb tots els apunts subratllats, com té que ser. El llibre s'ha de llegir, s'ha de rellegir i s'ha de subratllar. Oi? No n'hi ha prou amb llegir. Saps què deia Plinio el, el joven? Què deia? No hay ha tan malo que no tenga algo bueno. Ué. Espero que el meu <laughs> tingui alguna cosa bona. Sempre hi ha una part positiva, eh? Sí. És com allò de dir, um, <laughs> aquest no és recomanable. Bueno, aprendré sí. d'ell el que no vaig a fer, oi? Per Però, exemple. Tu ja saps que m'agrada dir... fer aforisme sí, sí. i amb el, relació als llibres mm. dic que hi ha llibres que valen el seu pes amb or, mm -hmm. El problema és que quasi tothom prefereix l'or. <laughs> Això em va passar amb una junta directiva que jo vaig presidir <laughs> i l'amic Llongueres em va trucar i em va dir Josep, has après molt amb nosaltres, perquè jo era vicepresident primer. Primer presentador i després vicepresident. Diu, has après el que no has de fer. Eh? O sigui, no facis res del que hem fet nosaltres, perquè hi havia realment una deuta i una gestió que, bueno, ja. què haig de dir? Bueno, i el tercer, per ubicació física, eh? el doctor Rafael Serena, un metge eh, que domina la cirurgia estètica, però a més la domina amb sinceritat, amb valors, no opera tothom, si opera fa l'ujús. A mi mateix m'ha fet correccions, jo tenia unes taques i es vam veure en un programa de televisió i em va dir, escolta, això, en un moment, <laughs> vaig anar allà i quasi com qui diu, el saludo, un moment, va, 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 ja està. I les taques fora de la cara. Clar, eh, jo estic als mitjans, eh, també faig gravacions al meu sector, lògicament les taques a la cara del sol, pues, fan lleig, eh? I ell m'ho va treure en un moment. Però jo conec persones que ha i els he millorat moltíssims. Eh? O sigui, he vist com una persona eh, amb una intervenció del nas li canvia l'autoestima totalment. Sí, que és sí. curiós. Eh? Vull dir, una mica, els pàrpats, tal, petites correccions. Ell havia sigut el número 1 de la clínica famosa del doctor Planes i ara té una clínica, concretament al carrer, Maria Cubí, Maria Cubí al centre, al costat de Francesc Macià pràcticament. Doctor Rafael Serena, benvingut, gràcies per la seva presència i per fer un lloc a aquesta gent tan apretada. Què tal? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me com sempre, és un pleer estar amb vosaltres i sempre m'enriqueix, és veritat. Eh. Sí. Sí. A més, tens una filla que és una crac de la nutrició. Ah, sí, és veritat. Eh? Es diu sí. Seré Healthy, i ara està eh? tan de moda que eh? a l'Instagram i a totes aquestes xarxes socials si doncs, sí, té molts seguidors i eh? la, la segueix molta gent. Sí, sí. I és curiós perquè molta gent fa els mateixos plats que feia, però exactament els mateixos. Sí, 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 sí. I, i, I la nutrició per mi és molt important. Igual que l'esport. I complementària amb el que fas tu. La Exactament. imatge corporal Exactament. és imatge fonamental. És que al final eh, està dins de la salut. Sí. Una no, mica d'esport, una mica la nutrició, una mica cuidar-te. Sí. Jo sempre dic que, escolta'm, cuidem la casa, el pis, el cotxe i la nostra pell, eh, que és l'òrgan El més important. dels més importants El més important. Pensa que hi ha òrgans que li treuen la meitat d'un ronyó, un pulmó i viuen. Nosaltres sense pell no, no, no vivim però, sense la meitat. És, és un òrgan que no li donem sí, molta importància, sí, sí. però, sí, però la té. A mi em sorprèn el fet que gent adulta i gent formada no tingui un control de la seva vida. Oi? I entri en excesos que, evidentment, els perjudiquen, com el fumar o drogar-se o o beure alcohol, allò amb grans quantitats, i en canvi ho veus. I poden ser gent que destaca amb la seva professió i gent de nom i prestigi, oi? Quants famosos coneixem que han acabat malament, no? Vull eh? dir, no cal dir el Maradona ni el Ronaldinho, no? També hi han ha abogats, hi han psicòlegs, hi ha metges, sí. Eh, sí. hi han actors i actrius, mare meva, si entrés en aquesta dinàmica de noms no acabaríem. Dani Bosseler, escolta, amb el senyor Morià, vaia tasca has fet, no? Bueno, no, estem fent, estem fent eh, no tan sols jo, sinó amb el, amb el, Pedro Santa Maria, amb tot un equip jurídic que tenim darrere, amb un tema d'una absoluta complexitat, uh -huh. tenint en compte que, sempre ho he dit, eh, que la mort del Xavi es deu, i deixem posar la paraula per a juntes, perquè ho tinc que dir d'aquesta manera, sí. a preguntes però gravíssimes deficiències que presentava una de les principals artèries de la ciutat de Barcelona fins al punt que els informes eh, parcials aportats, jo crec, que de les grans referències que té aquest país, l'auditor o líder en, en seguretat vial, eh, com a arquitectes que ens estaven expressant les gravíssimes defensiences que, que, que es va trobar el Xavi. Allò va ser una trampa mortal. I, i és gràcies precisament a aquests informes periciols que aquesta causa han, ha pogut caminar i tirar endavant i que per primera vegada, de d'acord, ens trobem que un cap de manteniment, eh, l'encarregat de l'estat de conservació, de que el, els cotxes i les motos i les persones que utilitzem, òbviament, les, les vies i les arteres de la ciutat, estigui en condicions de normalitat. Mm -hmm. Jo no parlo en condicions òptimes, eh, que és com tindria que estar una artèria, eh, sinó en condicions de normalitat. Clar, quan es van presentar totes aquestes deficiències, el Xavi es va trobar amb una trampa mortal que li provoca la mort. Altres persones havien patit greus accidents de trànsit, precisament amb, amb aquell espai, però, clar, trobar-te amb una pastilla allà aïllada, sense senyalitzar, sense el palitroque, sense la traçabilitat dels carrils, amb una luminària insuficient, dius, bueno, és que tot, és que tot està malament. Mm -hmm. I, per tant, ara el que estem fent és imputar les responsabilitats. Primer, les personals. Qui era la persona encarregada d'això? I, en segon lloc, derivar la responsabilitat respecte a les indemnitzacions que tingui que percebre per la seva dona, els seus fills, i que la gent es faci càrrec per infracció d'aquesta... Eh, també... d'aquesta situació. També el cas aquell i aquella noia que li va caure la palmera a sobre, no? Aquesta és una altra que l'Audiència Provincial de Barcelona ha estimat el nostre recurs perquè quin greu ja té això. Que els veïns ja havien alertat uh -huh. del gravíssim estat que presentava eh, a, a aquella palmera i dient, escolti'm, que això caurà. Uh -huh. I el que ens estava dient Parc i Jardins és que m'ha enviat un tècnic que ho ha vist que estava tot bé. Uh -huh. Llavors, quan tu tens la gent que no en sap, que no en té ni idea, eh, que són veïns que de bona fe truquen i diuen, escolti, que això, això caurà. Caurà, caurà. I ve un tècnic i et diu que això està tot bé i al cap de, res, de pocs mesos allò es parteix amb dos i mata una nena, mm -hmm. nosaltres entenem que això no és un accident. Mm -hmm. Que això es podria haver perfectament evitat i per això l'Audiència Provincial està dient que s'investigui. Clar, el mateix que li passa al cas del Xavi, és a dir, si totes aquestes presuntes d'eficiències tan greus entren dintre del campanal que per mi ho és, és el que es diu una deixació de funcions públiques. Però també cal encetar un altre debat, que crec que és força important, eh, eh, Josep, i és que si això li hagués passat a un privat, estaríem tots ja, sí, vamos, sí. meridianament imputats en procediments o què? Però sembla que quan això passa dintre d'una responsabilitat pública, que tot mm. això queda més diluït sí. i, i que no se li pot demanar, entre cometes, la mateixa diligència o exigència que li dones a qualsevol privat. Mm. I a mi m'ha agradat molt eh, aquest posicionament inicial, no tan sols del magistrat, sinó també de la, de la Fiscalia Provincial de Trànsit, simplement d'escolta de anem a investigar-ho. Anem a saber que, realment què ha passat aquí i una vegada que sàpiguen què ha passat aquí, si, si es cau, que es deponi les responsabilitats. Sí, clar, clar. Però a mi la posició que no m'ha agradat, eh, que jo inclús li vaig demanar públicament al, al, al Jaume Collboni, era que ens atés una, una investigació interna com és possible que a ple segle XXI, amb una artèria principal de Barcelona, no, no tots els Xavi, sinó altres vianants hagin pogut eh, patir gravíssims accidents. Fixa't que una vegada s'ha posat tot a mordre, ja no hi ha hagut cap accident més. Ah. Tot a mordre, eh? Simplement sí, a mordre. Jo sí, jo sí. Però clar, sempre entenem... A, a, fixa't el que diré, una crítica que jo tinc que posar-la sobre la taula. Tots aquests informes parisials costen diners. I costen, i costen molts diners. M'explico? Si les famílies no poden fer front a això, d'acord, eh, aquests processos no poden tirar endavant. No. Ah. I si jo, per mi, que el despatx fa aquesta funció de... Ja ens encarreguem nosaltres. Eh? Sí. Però si no fos per això no tirarien endavant. Indefensos. I quedaria la gent en una situació de flagrant Indefens. indefensió sí. i no s'haguessin depurat mai aquestes responsabilitats. Sí. Sí. I aquesta és una, una, una crítica que jo la tinc que posar eh, sobre la taula. I aquí finalitzo, eh? Tenim un problema amb la justícia. O sigui, a mi, trobar-me els dos grans, entre cometes, eh, eh, els dos partits polítics Europa, parlant de com es renova el poder judicial, és que alguna cosa no estem fent bé. ja a dir, portem anys que no renovem el Consell General del Poder Judicial perquè dos partits polítics no es posen d'acord. És a dir, la justícia és la gran oblidada. Sí. Sempre dic el mateix, eh? ojalà poguéssim posar el 50% dels recursos que es posa a l'agència tributària, sí. que és un organisme que funciona a la perfecció. Tu arribes a l'agència tributària, t'atenen al el moment, és els requeriments... És, és a dir, és una administració que és exemplar amb el seu... Fun... No, no, Ta clar. però absolutament clar. funciona. Es que o sigui, el seu funcionament pegada. de gestió... Està molt ben pagada. És, és impecable. Pues jo ja dic, escolta'm, anem a treballar amb els mateixos recursos també l'administració de justícia i que no sigui la gran oblidada... Perquè, clar, que no pot ser... És que ens passem 10 anys. Escolta, jo, jo he tingut un procediment a Sevilla mm -hmm. que m'han assenyalat per dintre de 4 anys al judici. No pot ser. Per això tema diuen... de, de dany catastròfic d'una persona que estava no 4, amputada, 4 amputada. 4 amputada. 4 amputada, que vaig tindre que agafar un avió. Un avió per explicar-li que ens havien assenyalat al judici per dintre de 4 anys. Perquè dic, aquest noi, com jo no li explico això per telèfon, tinc por de que faci alguna bestiesa. I dic, agafo un avió i me'n vaig a parlar amb ell per explicar-li només. Per això diuen que la justícia lenta ja no és just, No, és no ho és. Sí, evidentment. Però tot això que parla el Dani Borseller, ell, a més, amb el projecte polític, amb un equip impressionant d'especialistes, de gent que ho havia demostrat, allò de aprendre de los que saben que parlàvem. Està eh? O sigui, eh, Lo que passa que la ideologia, eh, una sèrie de factors incideixen més i com que controlen els mitjans, Mira, sí. aleshores no donen canxa. I si no tens protagonisme als mitjans, ja pot ser el millor que no funciones. Mira, canxanes. Josep, l'Oracton lo deia el poder corrompe i sí. el poder absoluto corrompe absolutament. Absolutament, absolutament. Té, ni més ni menys. Però jo el que volia dir ara, doctor Bolitges, i això és una cosa que, que t'afecta moltíssim, a tots, però tu ets especialista, és que hi ha una crisi de valors. I aquesta crisi de valors hi és amb tot. I els que tenim anys que som positius, que som lluitadors, que estem davant d'una empresa, que pesada la burocràcia, les dificultats cada dia més, i postos i demés, seguim lluitant, realment constatem la dificultat de que treballar aquí costa més que no fer res. I això és molt greu. Mira. O sigui, es paga per treballar sí. i hi ha molta gent que viu de l'atur, de subvencions, mm -hmm. de xecs, etc etc etc. Tenim un problema, ens sí. estem carregant Mira. la cultura de l'esforç. Fa anys vaig escriure un llibre que es deia La revolució humanista. Sí. sí. I explicava l'origen sociològic de la situació actual, que estem mm. en una crisi de model de societat. Mm. I per on començava jo? Mm. Amb la declaració universal dels drets humans. Mm. Dels 49 articles, mm. només amb dos parla de tornar. Com cosa secundària de deures. Deures, Clar, de, si de tornar. Si resulta que tots tenim drets... Però no tenim deures. Però els drets no els podem garantir si no assumim deures. Hem arribat on estem. Tots volem drets, però ningú fa l'esforç, fa l'aportació. En definitiva, fa cas als deures, que són els que poden permetre que puguem gaudir dels drets. Tenim dret a una defensa, sí, però, com dius tu, val cèntims. Per sort, hi ha abocats com tu que diuen doncs, i el que no té cèntims què passa? Exacte. Ella deia a la meva àvia, qui no té padrins no el bautitzen. Pues el que no tingui padrins també s'ha de batejar. No, no, no. I Perquè... després, quan guanyes un ple, suposo que aleshores cobres, però quan has de defensar algú que ho necessita, el defenses. És, I aquest és el tema. Pro bono, hi ha un que portem molts, que jo crec que és molt públic, que és el de la, el de la Fàtima, que està humà. Vam agafar aquest tema pro bono, que és la presa més jove de tot l'estat, mm. del que li ha passat a aquesta noia, eh, i que aquí està treballant tothom perquè aquesta noia pugui tornar a casa. Clar. Però fa cinc anys, eh, que aquesta noia... Cinc anys, cinc quina barbaritat, és tremenda. no et pots imaginar la feina que hi ha d'arquer. O sigui, inimaginable Mendo. la tasca i la feina que hi ha aquí, de, aquí darrere. Mm -hmm. Però si nosaltres no ens impliquem en aquests casos, nosaltres hem de deixar de ser advocats. Saps què passa? Que el, el Però... poder és corporativista mm. i fins i tot es cobreix en l'últim extrem total, total partits entre partits, ah. països, entre ah. països i ah. el corporativisme per això es parla ah. de la casta dels polítics que van ser una classe ara són una casta i el problema és que els que van venir a treure la casta també s'han tornat casta. L'única opció Jo crec que quedava el millorament personal. Jo crec que el els resultats sí. eh, ho deixen sí. molt clar sí. que és seguretat, ensenyament, sí. Sí. Eh, sanitat, eh, eh, el tema de que puguin invadir el teu domicili i tinguis que esperar, com ha dit el, el Dani Bosseller, dos o quatre o cinc anys, sí. eh, això, Saps és quin... una violació de, Saps... de, de, de la vida. Saps quin és el problema, Josep? Que amb un model social competitiu com el nostre, les males persones tenen avantatge. Exacte. Aquest és el problema. Pues Aleshores, necessitem una aliança de les bones persones, perquè les dolentes ja s'apanyen soles. Però però tot, tenim... fixa't que al final fa... acabaràs, permeteu, eh? Sí. acabaràs amb una justícia lenta que no et funciona. O sigui, si tu tinguessis una justícia amb recursos implacables ah, i, i que evidentment és, és a dir, fos absolutament rigorosa, tu no tindries ni un cas de corrupció política. A ah, la justícia s'aplicaria amb, amb absolut rigor. Però ah. tu quan et trobes causes que porten 20 anys, ah o 10 anys per, eh, per, per, perquè s'han dilatat les instruccions i perquè tenim molts bons jutges eh? si tu em diguessis Daniel, la teva experiència amb aquests sí. gairebé 30 anys que portes problema? al món judicial et diré que ho hem reparat gairebé tot Daniel, però Dani, el temps però... que hem trigat Dani, poder... però a mi el que em sobta sí. és que jo també penso igual. Jo conec jutges que són espectaculars. Sí. Però a mi un jutge una vegada em va dir pensa que la justícia depèn de la defensa, de la qualitat de la defensa. Clar, Aleshores, que t'ho digui un jutge, sí, això, sí, sí. això. no hauria no, de ser així. És dir, hauria de ser totalment imparcial. És així. Sí, sí. No? I, sí. i, i, i que en sí. funció de la justícia sí. que es decanti un lloc o un altre. Sí, sí, no sí, que depengués sí. no, de la qualitat de la teva defensa. Evidentment, no? evidentment, però és així. Bueno, eh, és així. La facilitat, la, la capacitat, capacitat que té un abogat de defensar a una persona és decisiva. Per exemple, el cas de l'Albes. A l'Albes ningú ho diu, però va vindre voluntàriament. A Brasil no hi ha extradició. No dic que sigui innocent i culpable. Aquí no hi entro i si ho ha fet, que, que paga. No, no, jo pots dir-ho, que és culpable, perquè hi ha una sentència que eh, se deixa provincial sí, però, està condemnat. Però, però, però diu la sentència. I, i, el, I el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya m'avanço públicament i t'ho dic, dubto molt, vamos, que això es mogui un centímetre. Ja estic que el TSJ ha eh, ja, o sea, ratificar aquesta sentència. Clar, si hi ha un recurs al Tribunal sí, Suprem però, serà i, en el mateix sentit. El que vull dir que jo personalment no jutjo, que sigui la, la, justícia. No sé, sí, la justícia. I, i la eh? justícia t'ha dit que no hi ha hagut consentiment, però, que és la, el nucli d'aquest sí, expedient. Però molta gent es pregunta com és que no es deixa veure aquell vídeo que hi havia abans a la zona VIP reservat el que es va veure ja. abans d'entrar. Com és que no es veu que ella entra darrere d'ell al bany? Eh? Per exemple, això crec que al final ha sigut molt important perquè la condena baixés, perquè al final entre ells s'ho han vist. La condena sobretot ha baixat perquè li han aplicat un eximent, que és la reparació del dany com a molt qualificada. I mm. això t'ha fet baixar, a dir, d'una manera molt potent. Fixa't que no li han aplicat l'ata d'embriaguesa, de, de, eh? d'alcohol, de però tampoc hagués variat substancialment la condena, perquè estava molt, Estava interpretada com a molt qualificada, eh?, aquesta... Però jo fins ara no li vist ben defensat, eh? Ni amb la primera que el va fer venir, que el va vendre, eh?, perquè li tenia que dir, si vens et passarà això. Mira el Rubinho. El Rubinho té una sentència en ferm condenatòria a Itàlia. Està a Brasil vivint com un rei. I no, no el poden extraditar. Per això el que ha dit el doctor Serena és important. La importància de la defensa... Clar, eh? el... clar, aviam, deia Dalí que no hem de tenir por a la perfecció perquè mai arribarem a no, ella. mai. Però hem de procurar que tot funcioni com millor possible. Sí. sí, però està clar... La justícia és, és evident ha de ser independent, sí, ha de ser però... autònoma. Però si jo li menteixo si descaradament un estem jutge... D'entrada, jo em sento un jutge. I li menteixo descaradament. Això té conseqüències clar. gravíssimes... Mira, no al judici, la teva instrucció. Ah, clar. La instrucció, per exemple, ah. m'estàs mentint de manera flagrant. Sí, sí. Que t'estàs enfotent de mi? Mm. Com que no la coneixes? Però si tinc un vídeo que estàs amb sí, ella. Si sí, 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 ho clar. estic veient, si no hi ha cap dubte d'això. Mm. Però és que quan tu, repeteixo, eh, la prepotència a la veritat, és dolenta. De manera tan, sí. tan, tan, tan flagrant, sí, sí. això té conseqüència d'entrada que són gravíssimes, i que això ha tingut un recorregut jurídic posterior, sí. és més que evident, ho sabem tots els juristes. Està clar, està clar. Eh, però Això però és com aquell... Eh, el, el, fill del president del poder judicial, aquella assenyor de, Brasil... Ah, com el Conde Pompidou. Menys mal que tenia imatges. Eh? Menys mal que tenia imatges. Menys mal que imatges. Perquè no, no. ella el denunciava, i ella quasi mata amb un anterior. Era una dona, en fi... Eh? O sigui, menys mal que hi havia càmera, perquè si no, de fet i el van detindre, i el van uh. detindre. Uh. Eh? Uh. O sigui, sense presumpció d'innocència yeah, i de yeah. res. Eh? L'amic Toni, què ens diu? L'amic Toni Castellón. Eh? Cuidado que una dona no digui que l'has tenim... tocada sí. perquè <laughs> surts amanillat. Després ja demostrarem el contrari. Si Ay. pots demostrar-ho. Aquí, aquí hi ha un debat filosòfic, sociològic i psicològic. El tema de la discriminació positiva. Ja. Alguns pensem que tota discriminació positiva per ser discriminació ja no pot ser positiva. però també és cert que en determinar situacions i circumstàncies. per raons sociològiques, es pot entendre que quan hi ha una desavantatge molt notòria d'un determinat col·lectiu, transitoriment s'ha d'aplicar la discriminació positiva. Què passa? que com deia la meva àvia, feta la llei, feta la trampa i aleshores hi han denúncies, falses, amb, ah, evidentment, moltes. evidentment, jo he tingut clients moltes. que han estat a la presó per denúncies moltes. falses. Mm. I quan venen homes eh, que estan convivint amb la dona a la mateixa llar i estan en fase de separació, mm. i ells diuen és que l'altre dia la meva dona em va provocar tant, em va provocar tant que una mica més li aixeco la mà. I ell, dic, pues si aixeques la mà, vas a la garxola. Ah, o sigui que... No, és que, a més, sí. això no s'ha de fer mai. Hem d'evitar la... Amb la mà no s'arregla res. Hem d'evitar la pitjor. situació. Però, però és que moltes vegades ja no cal ni que aixequis la mà. Ja, ja. Que... No. Jo tinc casos que la pròpia dona s'ha pagat un cop contra la porta i ha denunciat és, el mar. És pitjor, hi ha hagut casos, i el Dani Bosseler ho confirmarà, de veïns que han denunciat el veí de dalt i han dit que l'home maltractava, cridava la dona, la insultava... I han estat condemnats. I han, anat, han sigut condemnats. Sense denúncia eh? de les pares. Sense tocar, eh? Només verbalment, eh? Sí, sí. És així, és així. D'aquestes sentències, que vulguis, a milers. Eh? A milers. I de de tota manera, hi ha una dada afegida. Amb, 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 quan tu a una persona normal la sotmeses a un procediment. Eh? I ara donaré una iniciativa que m'agradaria molt que el conseller Helena, Mm -hmm. eh, l'escoltés i la recollís és a dir, una persona que no té cap antecedent penal que porta una vida amb normalitat que desgraciadament pateix una situació de trencament matrimonial mm -hmm. i pel que sigui, pel que sigui eh? hi ha una denúncia per maltractament on les coses però, escolta, no, no estan clares com a mínim ho deixarem aquí no estan clares no hi ha lesions aparents no, no hi ha cap mm, part d'urgent no, no tenim res Va, agafar aquesta persona i d'entrada ficar-la al calabós que quedi ficada entre, a un calabós i que potser estigui, si es fa un 48 hores que a una comissaria, jo el que plantejo... Aquest automatisme ho... no és vàlid. No, no és Aquest just, automatisme, això. No, no és just. Però és que funciona sí. el, el, protocol, no és just. i, i t'ho diu la mateixa policia, és que, és que estem complint sí, un protocol. Jo el sí, que sí. dic que és, escolti, miri, ni si vol amb llibertat, però també el deixem, tampoc una garjola. Li posem, escolta, una pulsera, ah, el deixes a un hotel, ah, a un hotel, sí. m'explico, no cal una garjola. No. I entre una cosa i l'altra trobar una, una institució intermitja sí. un que no faci sí, sí, tant sí. de mal, perquè clar, sí. generes unes conseqüències després absolutament terribles a nivell psicològic, que al final qui acaba agafant totes aquestes conseqüències òbviament és la persona que la pateix, però el seu entorn immediat. Quin és l'entorn immediat? Els fills. Els fills que es troben amb un pare amb una alineació, amb un ànim de venjança perquè ha patit una, una denúncia falsa, i aquí ja es crea una, tota una sèrie de tendències que l'únic que fa és perjudicar greument la institució familiar, perjudicar els nens. L'automatisme sempre inclús, és injust. Inclús s'ha provocat... de decidir en quins casos ha de ser automàtic perquè hi ha evidència suficient i en quins casos hauria d'haver un mediador, un intermediari o un avaluador. Eh, és que inclús hi ha hagut venjances al respecte que han acabat molt malament. Sí, Perquè és clar. que una persona innocent es vegi la grisola... Evidentment. Eh, vull dir, cuidado, no justifica res. I és una experiència bé. molt dura, eh? eh? Sí, sí, sí. sí. Molt dura, eh? Home. Perquè ja sabem la hipocresia social que sobre... tenim. Sobretot ah, quan una persona ah, li passa això home, i fixa't allà, ja, no, i, no, i sobretot amb ja una res. turbina, és que inclús. la gent t'aparta, la gent... És I sobretot quan és això... injust, home. Fixa't, jo no soc partidari de la pena de mort per raons filosòfiques, però també per raons de justícia extrema. Perquè només el fet que una persona la puguin condemnar a mort sent innocent, ja només una. amb aquesta possibilitat, ja jo crec que ja no és acceptable com recurs. Estic d'acord amb la cadena perpètua, la revisable, però la pena de mort, només que una sola persona Imaginem que ha de ser una persona innocent que la condenin a mort. No, a veure, tindria que ser garantia... Ha de ser terrible. Garantia total al 100%, ser gravat o alguna cosa similar. Sí, hauria d'haver no? una evidència un... claríssima. Sí, hi, hi ha forats legals més que evidents. és a dir, quan tu has tingut un depredador sexual que ha estat condemnat per agredir sexualment al carrer, m'explico, a 20 dones, sí. i que ha complert la seva condemna i s'ha estat 20 anys a la presó i et diuen, bueno, és que, és que ha finalitzat la seva condemna, el tinc que deixar amb llibertat, però la Junta de Tractament de la presó i l'equip tècnic eh, que li dóna suport et diu aquesta persona no està rehabilitada. No. Evidentment. Pues, aquesta persona Clar 100% no. com tornarà i al cap de X sí. notícia, acaba d'agradir, no sé... bueno, pues aquestes persones que desgraciadament eh, t'està dient la Junta de Tractament amb tot un equip sociotècnic, psicòleg... Sí, sí, evidentment sí. que et diuen que aquesta, persona no pot... No, no pot. Anar a la vida en societat. Fins no. que hi hagin metges que, disculpi, pardon, sí. aquesta persona ja pot portar una vida en convivència sí. amb la resta eh de ciutadans, però mentre això no sigui possible, molt difícil. aquesta persona no pot quedar no dic que cas, la vigilen a la presó, eh? Tenim o un cas, que trobis sí. un espai on aquesta persona ha que... un tractament mèdic I, igual que seva curació. Que ha, igual que hi ha molta gent que sense ser tan greu de pena sí. de mort, són reincidents sí. de de que 50 vegades han fet un robatori i i que tornen a sortir i molts que són de fora escolta, venen aquí i tenen la llibertat de fer el que vulguin perquè s'aprofiten sí, sí. Igualment... de la llei. Doctor Serena, actualment això està passant a Barcelona, a la reincidència, el Dani Bosser ho uh! sap molt millor que jo, cada dia, i la policia no sap què fer. El mateix l'han tingut tres vegades en un sol dia. Això és una broma, perdó. Escolti, Clar. que paguem molts impostos, per favor, que les coses funcionin, que no hi ha res que vagi bé. Escolta, s'apoya més el delinqüent sí, sí. i el que no compleix que, que el que treballi s'esforça. Sí al contrari, es penalitza. Que, per cert, vull tocar un tema que no se'ns escapi, doctor Serena, eh? que em preocupa molt perquè ho estic veient, de molta gent intervinguda eh, quirúrgicament, facialment, sobretot, i el cos també, però el cos ja és més a través de reportatges, que van a països determinats, que sembla que el sí. preu és més barat, però que bueno, veig barbaritats absolutes molt mal fetes. Bueno, I la gent sí. se'ls ha d'explicar que... Bueno, jo veure, per un exemple, Conec una clínica, conec d'informar-me, no? eh, que, que està a Turquia, que té el quiròfan en un hotel, en una suite d'un hotel. Per sí. Perdoneu. Jo, jo tinc pacients que, clar, nosaltres fem tractaments com transplantament de cabell... Sí. I, i a mi ens demanen consell. I jo mm. al principi, fa anys, li deia mira, és que no et puc donar informació per, perquè jo sé que eh, nosaltres ho fem, però ells ho fan molt més econòmics, mm. es colleix tu, jo no tinc, no conec. Ara jo puc dir amb propietat, perquè tinc molts pacients meus que han anat a Turquia i han tornat, i bueno, tinc de tot. Tinc, yeah. tinc gent des de que ha vingut amb alopècies, tinc gent que ha tingut hepatitis, que et dic, escolta, no pot ser... Sí, clar, no pot, clar, És a dir, si tu no has fet res entre la intervenció i avui, en aquests mesos, i ara abans de la intervenció no tenies hepatitis i ara la tens, és evident... Claríssim. Jo li he preguntat, Tu has vist alguna cosa rara? Home, jo, clar, que, que estiguessin a parlant pel mòbil mentre es m'operaven amb els guants estèrils, no em va semblar molt correcte. Home, és que... Però, clar, jo l'anglès no el domino, deia, que... aquest sí. pacient sí, Clar, m'estan operant, no em puc queixar mentre m'operen, no? Mm -hmm. Perquè estic amb una mitja edat, eh, però veig coses rares, clar. Negligència mèdica, no? Tenir... Sí. Aquí li reclames. Sí. Clar. Sí. Clar. Sí. Els tribunals de Turquia, amb un una, sí. amb un idioma que no m'entendré, amb una just... que no, no sé molt bé com, com anirà, amb un país que no està dintre de la Unió Europea, amb una manca de garanties que Déu-n'hi-do, eh, jo sempre dic el mateix, no? Ara, com dèiem... Que no sigui una operació, que no es faci a la Unió Europea, que no estigui part més atatal, que no em queda més remei que abocar-me a un país estranger, quan aquí tens experts extraordinaris, eh, que, entre cometes, que operen amb totes i totes les garanties. Mm. És més, no, bé, que una barbaritat. Ah, saps quina és la garantia dels bons mitges com a doctor Serena? Fa molts anys, ja que parlàveu de la clínica Planes, vam coincidir amb un debat a una emissora de ràdio. Els millors especialistes del moment estava el doctor Planes. Sí. Jo començava a tenir una certa trajectòria. Sí. Sí. I saps què em va dir el doctor Planes? Diu, és que hi ha demandes d'intervenció que jo la rebutxo. Clar. perquè sí. considero sí. que són excessives sí. i que s'han de corregir sí. psicològicament sí. a través de l'autoaceptació sí. superadora. Sí. I això és el que feu els ah, El professor Plana sempre deia serà. que és, és millor perdre un pacient que guanyar un judici. Sí, Exacte. Ah. Perquè... Ah. Per part d'ontologia mèdica. Clar. Això no és necessari per a La persona s'ha d'acceptar. És cert Clar. que, que el, el verí és a la dosi a i a partir de quin moment hem d'intervenir i a partir de moment i això és el que feu. Nosaltres hi, hi ha un percentatge molt alt de pacients que no intervenim només perquè fumen. Yeah. Veure, yeah. Només perquè fumen. Només... I jo li dic, trobareu el 80% de centres que us operaran. Mm -hmm. No és que us operaran, és que ni us ho preguntaran. Mm -hmm. I, I quin és el criteri d'exclusió? Perquè fumen? A veure, el criteri d'exclusió és que la, si és sobretot a la zona facial, sí. la zona facial està molt vascularitzada. Tant que, perquè us feia una idea, quan es retira una sutura, en 5 dies, 7 dies ja es pot treure els punts. Eh? En canvi, el rest del cos va tot més lent. Més lent. La circulació és diferent. I... A la cara està tan vascularitzat que aquesta microxarxa vascular s'afecta molt per la nicotina. I l'intercanvi d'oxigen... Veus, veus. L'intercanvi d'oxigen no és el mateix. I la cicatrització no és la, no és la mateixa. És a dir, pots tenir problemes greus que molta gent dius... Has tingut mala sort amb la circulació. Veus? Veus? No, no. Tu has de saber Exacte. que el tabac Exacte. farà que aquella cicatriu no curi bé, clar. es retraci, no. tinguis una hipocròmia, tinguis clar. problemes, puguis tenir complicacions. I clar, una cosa és tenir una complicació i resoldre. I l'altra és saber que ja la tindràs. Clar, clar. No? El doctor Serena ha sigut el cirurgià més important, el número 1 de la clínica Planes durant molts anys, ara té la pròpia clínica i el rigor i els resultats són absoluts. Sobretot això, m'encanta que digui no a segons qui. Eh? Sí. Abans de quedar malament, eh, val més això, jo... perdre un pacient que guanyar un pleit. Eh? Jo no he dit no només a pacients, si sí, vaig tenir un conflicte amb una doctora que em va enviar una pacient per posar un augment de llàbits. Sí. Jo soc sempre molt discret. A mi sí. m'agrada que o sigui, la, la meva premissa és que, si es nota, està mal fet. Total. Vale? Si em es sembla nota, genial, aquesta màquina. Total. Si es nota, està mal mi fet. No a mi no m'agrada. Si, si es veu artificial, sí, per sí. mi està mal fet. Vale. Total. Bé, doncs una doctora em va enviar un pacient i em va dir... Eh, T'envio per al moment de llàvit. I jo li vaig dir... Em va cridar al cap d'uns dies dient que estava enfadada perquè la pacient no li vaig voler fer. Mm -hmm. I jo li vaig dir, és que mira, el Javi el tenia perfecte. Ja Aleshores, si el té perfecte, no el toquis. Exacte. Aleshores més, em va dir, però ella t'ho demana. Tu I jo li vaig dir, escolti'm, això no és un supermercat. No, no exacte. Oh, no. Això és anar al psicòleg. Ara, eh? ara, el psicòleg, psicòleg. El psicòleg ha d'anar. Exacte. Llavors, el que estàvem fent, no ho toquis. Efectivament. Té sí, nom, aquesta... No, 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 ho desconec, eh? d'aquestes persones que s'ha dit que no parar-se o parar-se, que no, no, no es veuen i al final sí, acaben aquestes cares sí, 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 Això ha tindrà un nom psicològic, sí, no? O sí, o sea, sí. No només això, sinó que a vegades el problema és que la persona vol corregir per la via de l'autoimatge problemes que són de l'autoconcepte o l'autoestima. Sí, sí. La meva teoria de la seguretat personal es fonamenta en quatre paràmetres. Autoestima el que jo m'estimo, autoimatge el que jo m'agrado, autoconcepte el que jo em valoro i competència sexual la percepció que tinc de gaudir fent gaudir. Bé, si jo tinc un problema d'autoestima i no l'accepto, aleshores puc contaminar l'autoimatge. I aleshores, o oh, tinc un problema d'autoconcepte i puc contaminar l'autoimatge. La prova és que moltes dones guapes, si només creuen que són guapes, quan els hi dius guapes es molesten, perquè els hi estàs dient que només veus allò amb elles. Per tant, si jo tinc un problema d'autoconcepte o d'autoestima, per molt que m'arregli la cara, mai estaré content. No. Perquè la meva inseguretat no ve de l'autoimatge. No. Per tant, cada cosa s'ha de corregir. Mira, de totes les dones que han vingut a la meva consulta, per decidir si superaven o no, jo els hi faig un petit tractament de cinc sessions. I treballarem amb la teva seguretat personal i després tu decideixes. Dos de cada tres no s'han operat perquè han millorat o l'autoestima o l'autoconcepte i s'han acceptat millor. I una de cada tres, malgrat això, serien aquestes que anirien a veure i tu els diries que sí. En canvi, aquestes dues que decideixen no anar, si anessin a veure tu, potser tu mateix, alsidries que no, eh? És és realment molt important la honestetat. A mi m passa també amb la meva feina, sobretot amb el tema del traspantament. Quantes vegades he dit que no. I mira que ara no tant, però al principi hi havia clíniques que et trucaven i tenen ofertes de de comissió natural, natural, eh, vull dir, i, i tal, no? Bueno, Sr. Boseler, eh Barcelona 2, eh? Aquí he estat amb un equip impressionant. Ara ja és Catalunya, ets tu, eh? Ja ho sé, per això t'ho deia. Però és un partit municipalista, eh? No, per això t'ho deia. És política de proximitat, po política Molt bé. de gestió, Molt bé. política de projecte, mm. més que de programa electoral, mm. de projecte. Mm. Sempre ho explico, no? Nosaltres tenim un projecte de ciutat, i si em permets, eh, quan parlem de les, de les grans problemàtiques de la ciutat de Barcelona, que els barcelonins i la gent de l'àrea que no ens enganyem, que el principal problema que té la ciutat es diu habitatge. Sí. Eh. Habitatge, habitatge i habitatge, perquè sense habitatge no puc fer que les empreses vinguin cap aquí, perquè jo em posaré el personal que necessito per guiar tot, Dani, tot, tots aquests perdona, projectes. Només una cosa. Ahir llegíem a La Vanguardia que París fa 20 vegades més vivenda, 20 vegades més vivenda social a Barcelona. No és un drama, eh? Eh? és una vergonya. Però aquestes lleis no. que s'han imposat arrel del populisme, sí. de la Colau, si que diem major del 30% d'afectació del sol, que era el desconeixement absolut a les regles del joc del Però món va... de la construcció, una que ja sabia perfectament Tothom... que això seria la major destrossa Mira què sí. eh? La major destrossa que li has fet a la ciutat perquè com no has fet habitatge, Clar. el Clar. que has provocat és especulació Clar. i pujada de preu. Clar. Cada Clar. vegada necessito més habitatge, Clar. no en tinc, doncs no. els preus... No, I la gent se va a construir. No no, si això li puja, la interrelació de preus, no. l'ocupació... Jo he tingut casos d'una mare que s'ha anat amb el seu fill a mal si a l'hospital. Això ho hem patit al despatx. Sí. A l'hospital. I al cap de 72 hores, una mare que només tenia aquell pis amb la seva hipoteca, no poc accedir. I dos anys! Sí, això és un Dos barri, anys doni. per poder-la recuperar. Però espera, que quan recuperem l'habitatge que ens donen les claus del jutjat... Desfet el temps que triga entre anar a buscar les claus i anar a casa seva per... li tornen a ocupar Hòstia. I aquí ja va entrar la Primo de Mossos d'Esquadra van haver-hi detencions, va haver-hi un drama perquè es va fer públic ah. Perquè vaig dir, s'ha acabat això, val, clar. Va hem d'explicar-ho però que no, ens, que no ens expliquin pel·lícules de fons d'inversió de fons de voltor, no, no. famílies Sí. que han intentat anar a casa seva se l'han trobat ocupada sí. que això no passa arreu d'Europa jo no crec que passi potser Enlloc. arreu de cap sí. país perquè no es canvia aquesta llei populisme, no populisme, populisme. Eh? És perquè tens el populisme no, no fan vivenda social no. que l'han de fer, que la fa tot Europa aquí no es fa i el populisme mira o sigui, que vagi, això eh? del 30% de que si jo faig un edifici tinc cada... però si no construirà ningú no. que és el que ha passat ningú, clar. el que tens clar. que fer és alliberar sol clar. alliberar sol i fer vivenda a dos junts, clar, clar. vivenda massiva. Barcelona sí, sí. necessita 50.000 habitatges oh, sí. i, ha, i 150.000 a l'ala metropolitana. Oh. Això què farà? Baixada de preus. Sí, clar. El mercat s'autoregula. No Autoferta, doncs, oh. pues, òbviament, equilibro de demanda i tinc una baixada de preus. Oh. Però com, això què ha provocat? Que els joves marxin. Però a mi el que em preocupa és... El que em preocupa i vol. No és que se'n vagin a, a, pues, no sé, a Rubí, a, a Mollet... A... No, no, que se'n van d'aquí. Que se'n van se a Alemanya, sí. que se'n van a Anglaterra, sí. que se'n van a Àustria, que se'n van a Austràlia, sí. que mania... sí. I aquí ens ja estem quedant amb una mà davant i una altra darrere que no tenim, entre cometes, talent, no tenim... I sobretot no tenim futur. Si nosaltres no adaptem de manera immediata les normes jurídiques a la nostra realitat, nosaltres estem condemnats. I sí. això hi ha que explicar-ho. I he dir-li a la gent que el nostre principal problema, sens dubte, és l'habitatge. Però no tan sols els residencials que per suposat, sinó que aquest habitatge afecta també al nivell mercantil de les empreses. No puc, no puc portar una institució europea, no pot vindre l'Agència Europea del Medicament, perquè el primer que et diré Europa és bueno, les mil habitatges que necessites perquè la gent vingui i s'instal·li a la ciutat, no, no, els tens. No hi són, no hi són. No els tens, per tant, no enganyem a la gent, diguem les coses com estan... Escolta, passar locals que tenim, que estan, tenim 10.000 locals tancats a la ciutat de Barcelona. 10.000! I bons, Canvi de normativa. I bons. Fem habitatge Clar. i vinga, ja tens 10.000 habitatges en 24 Clar. Clar. mesos. Clar. Clar. Impossible, la normativa. Impossible. No et dona, no et dona, no compleix la normativa. Però va, un de cada cent. Sí. Així sí. és impossible. I triguem massa la burocràcia, ens ha devorat. No ens ha devorat, no, no. Ens ha devorat. I per això tenim una ciutat que ara mateix, amb uns índexs de pobresa, que es garrifen. Sí. Eh, Josep, cada vegada més, jo sí. Catalunya ets tu. Quin és el pla immediat? Bueno, nosaltres tenim, i seguim, tenim un projecte, el que passa és que es van afegint municipis mm -hmm. eh, amb aquesta idea de, de quedar cada vegada més lluny de les ideologies, perquè som un partit catalanista, òbviament, però som un partit humanista i municipalista, ja, de les polítiques de proximitat. I nosaltres no, podem, no parlem de programes electorals, sinó parlem de projectes de ciutat, un projecte d'habitatge, un projecte de seguretat, nosaltres som molt, molt durs amb aquest tema, per exemple, de la immigració, de gent que ha vingut aquí a instal·lar-se al món de la delinqüència, mm. nosaltres fem una aposta inequivocada per l'expulsió. és a dir, parlem eh, de coses molt concretes, no? de problemes d'energia, de, de, com arreglem els problemes de, de sequera, és a dir, projecte, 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 la quarta pista de l'aeroport, la tercera pista, perdó, que és imperativa per nosaltres, l'ampliació de l'aeroport. I el cor... que juguem al futur de, el de, de l'economia, evidentment, és la segona. <laughs> és l'aeroport la jo... i el corredor Madrid. Sense això, nosaltres, no tenim cap possibilitat de supervivència des del punt de vista mercantil. Jo vaig assistir a una de les teves conferències abans de les eleccions okay. i crec que fan falta polítics com... Sí, sí, Fulmentats i un equip impressionant, eh? ...a la resolució dels problemes concrets. Crec que el tema de la vivenda és fonamental. Però, a veure, Però és molt a veure, a veure, a veure, això, això, perdoneu, fixeu-vos-hi, ens ho ensenya tot. L'any 39 acaba la Guerra Civil i després, el 42, la Guerra Mundial. Oi? Vale? Com queda Espanya? Oi? Marginada i arrasada. Vale? Molt bé. Als uh, anys 60, Espanya la desena potència industrial del món. Objetivament, eh? no parlo de política, parlo d'una política econòmica. No es pagava pràcticament impostos. Es va crear una classe mitja, eh? que són tota la migració que va vindre aquí a Catalunya, sobretot que era el motor del país. Sí, senyor. Eh? Vale? Un exemple de gestió, tot lo contrari del que s'està fent ara. Es van fer vivendes socials, moltes, i els pantanos que se n'enfotien. Sí, sí. Eh? Sí, sí. Mireu, els que, els que exacte, exacte, eh? Vale? Molt bé. Un exemple. Jo no entenc de política, entenc de gestió de resultats. Un altre exemple, les Olimpíades del 92, els experts no colors polítics, no? El senyor Basat, el millor publicista. El Sr. Abat era director general, no CEO de planeta... Bon gestor. Gestor. Eh, cadascú el seu, els millors, és igual els colors que siguin. Igual igual. Les millors olimpiades de la història. I ha de ser així, i deixant-se de, de colors i de ideologies Per cert, que són les dues històries. Sí. Mira, em permeto ja, dir una cosa. Eh? Ja, ja ens han menjat el em temps. Em permeto dir una cosa. Per favor. Quan més maduresa, menys colors. Sí. Les persones sí. centrades sí tenen tendència en sí. el centre. Sí, senyor. En tenim per sí, centre l'acceptació superadora sí, de la realitat. Sí, senyor. Jo crec que aquest és el camí del Daniel. Estoïcisme, equilibri. Escolta, tenim moltes batalles encara, eh? Uh, I tant. Molt per fer, i ho faràs, eh? eh? Perquè ets un líder nat. I, i Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I, eh? I tens un equip brutal, perquè jo els tinc a la ràdio i a la tele... Bueno, hi ha una llista de noms de gent brillant ha que, molt, eh? que ha demostrat Molts anys que sap equipar. aconseguir resultats. Allò Equipació. que dèiem en castellà, aprendiendo de los mejores, sí. dels que ho hagin demostrat. I a més, ningú sap tant com tots plegats. Exacte, ni més ni menys. Jo el dia que els polítics de dreta... Li diguin a un d'esquerra que terra o amb això mm -hmm. i un d'esquerra li dim un de dreta que a terra o amb ellloattra bueno, la política canvia. Això va passar una transició que critiquen molt i que va ser modèlica el seó Carrillo i el seo Fraga. Es van posar d'acord sí, sí. i va vindre la pau una transició en pau queéu s' guarda que Déu sigut. No, per això des de... amb la gent que tenim ara imagina't tu estaí com Ucraïnia Però... de vota ja el temps Des de que votava el Suárez. Sí ja després m'he declarat votant orfa. Ja no sé a qui votar. <laughs> com se nota que ets un savi de la vida. Dani Bosseler, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Felicitats per aquesta trajectòria com a gabinet i gabinet solidari. I, bueno, aquest Catalunya ets tu, que esperem... Bueno... La vida és meravellosa i seguim picant pedra. Ah, Josep, mil milions de gràcies Dani, per l'invitació. Gràcies a tu, Dani. Sempre picant pedra, oi? Doctor Bolinxi, sí, sempre, cada dia. eh? sin pausa, abans sin prisa. Eh, sin prisa, però sin pausa. I, i, I... sentir-se realitzat. Ara, ara. A cada de la vida ara. un pot tenir sentiment d'utilitat existencial. Sí, I això és el que ens convé a tots. Sí senyor. Però és el que la política dificulta i per això ho ha de favorir la psicologia i la psicosociologia. Exacte, ni més ni menys. Uh, doctor Serena, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a uh, vosaltres. La clínica és uh, Rafael Serena. Sí, Serena oh. Clínic a Marià Cubí. Marià Cubí, a 120. la pàgina web et trobaran sí. fàcilment tothom que vulgui un bon consell, oi? Un Correcte. estudi, un diagnòstic i un bon consell. Que per aquí jo, crec, es jo crec que és el secret de l'èxit. Eh sí, si tractes bé la gent, tens més, un índex de fidelitat molt alt. Sí, i hi ha una cosa molt important de psicologia, que el doctor té molt de poder si té una capacitat de relació d'empatia amb el pacient. És molt important, eh? Per això, això és molt important. Per, això, per mi la garantia, quan has dit que hi ha comandes que no acceptes, això t'honora i espero que aquesta persona que de moment es va enfadar després se n'adoni que tu vas fer la prescripció adequada. Bé, bueno, ella, aquesta persona, em va dir que mai més m'enviaria ningú, bueno. però eh, això... Bueno. A veure, jo el que veig és que la gent valora un percentatge al resultat, un percentatge al preu, i un percentatge com el tractes. Sí. O sigui, sí. I aquest és sí. molt important. Fundamental. Si tu estàs, et sents com a casa i et tracten bé sí. i sé que aquest home el trobo sempre i sempre que el truco m'agafa el telèfon. No, no, això és fundamental. Això és molt totes, important. Amb totes... amb tenir aquest, aquest contacte amb, de, amb tot. Amb tot. Eh, el valor afegit del tracte, una experiència agradable, és sí, determinant. És per un abogat, per un psicòleg, sí, sí. Eh, per un cirurgià... Re Relació, qualitat, preu, i, servei. Exacte. Sí, està segur. Josep, com a casa teva, deixem que t'ho digui, ah, exacte. que quan arribes allà tens temps, tens una tensió eh? de sentir-te com a casa. I, és que, és que, tractem sí, si és a persones. Persona, persona eh? tractem a persones. El que deia abans, Dani, és el més important, la relació humana, que això s'hauria d'ensenyar des de eh, la primària. És més important. Gràcies, Dani. Gràcies, doctor Bolinxes. Gràcies. gràcies, gràcies, doctor Serena. Eh, gràcies, amics i amigues. Fins el proper dilluns, si Déu vol. Adeu-siau, que tingueu molt bona setmana, que sigueu feliços, no veieu els informatius. <tots> <tots>